Més de 250 persones van assistir ahir al vespre en el tercer concert solidari organitzat per al Fòrum Empresarial del Baix Llobregat. En aquesta edició, els diners recaptats aniran destinats a la Fundació Llindar de Cornellà, que treballa amb joves amb risc d'exclusió social. És la coral de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona que actua en benefici de la Fundació El Llindar de Cornellà. El concert solidari és una iniciativa del Fòrum Empresarial del Baix Llobregat. És el tercer concert que organitzen i aquest any l'han volgut dedicar als joves, que són un dels col·lectius més afectats per la crisi. Hi ha dues coses que ens preocupen molt. Una és el fracàs escolar per una banda i una altra cosa és també la gent jove que està en possibilitats de risc d'exclusió social, no? I vàrem pensar que era un bon moment per donar a conèixer aquesta mena d'activitats. La nostra funció bàsica està al servei del col·legi, de les actuacions del col·legi, però quan sortim del col·legi fem moltes actuacions d'aquestes característiques, no fem actuacions comercials i les que fem són totes d'aquest tipus, benèfiques, a benefici de causes que s'ho mereixen. La Fundació El Llindar és una entitat que ofereix educació alternativa als joves amb risc d'exclusió social. Són nois i noies que potser necessiten aprendre d'una altra manera, que tenen un altre ritme, uns altres interessos, i que un sistema educatiu massa arreglat o que tracta una mica tots d'una manera més estandarditzada ho dificulta. Llavors, la nostra proposta és una proposta més personalitzadora. Yo llevo un año y estoy trabajando, estoy haciendo talleres y quería seguir un taller de mecánica para seguir más adelante y a ver si puedo. Que a mí estudiar no me gusta y en la hora de taller pues me gusta más. Trabajo i esas coses. Tant l'associació com els joves estan molt agraïts per una iniciativa que els ajudarà a millorar les infraestructures de l'associació. Que el Fòrum Empresarial, conjunt també amb la coral del Col·legi d'Advocats de Barcelona, vulguin ser solidaris amb nosaltres, evidentment estem molt satisfets. La coral ha interpretat durant la vetllada alguns dels temes més coneguts dels musicals de Broadway, així com repertori clàssic i cançons d'amor i de guerra.